Avui fem una quiche de bròquil amb una mica d'api, porro i formatge fontina. I el que hem de fer primer és marinar una mica el bròquil cru amb sal, pebre, de Jamaica i oli. Enfornem el bròquil. Avui n'he fet la massa de pasta brisa jo, per tant he comprat una precuinada. Igualment l'he de posar 15 minuts al forn, punxada, i mentre es fa el bròquil, per exemple, això també s'anirà fent. Mentre tenim el bròquil al forn, comencem a sofregir el porro punxant-lo una estoneta entre 10 i 15 minuts. A continuació hi afegim la branca d'api i unes quantes llavors de comí i de cilantre matxacades al morter. Ja tenim el bròquil cuit. L'hem tingut 15 minuts a 180 graus. Hem de batre els 4 ous de la recepta amb els 200 ml de crema de llet, una mica de sal i una mica de pebre. I tot seguit hi afegim ja les verdures, el bròquil, el porro i l'api. Ho remenem bé i ara començarem a muntar la quiche. I aquí tenim l'aspecte fabulós de la quiche just abans d'entrar al forn, ja amb els 150 grams de fontina tallats i repartits bé per tota la superfície. I aquí tenim el resultat. 30 minuts a 185 graus, a la part baixa del forn, una quiche de bròquil, api, porro i formatge fontina. Quiche de verdures amb formatge.